vine'm a buscar. Vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una llum. He començat el projecte de Mel en equip, que va sobre les abelles i durarà fins a segon d'ESO. I ara us farem un petit resum. Vam començar fent els grups de treball i una pluja d'idees de tot el que sabíem sobre les abelles. Per tenir-ho tot més ordenat, amb l'ajuda de la Sara i els companys del grup, va fer una carpeta ja més original. Els vaixells enfonsats dels dies, busco la clau del teu ren amb les cançons, vull descobrir-te amb tot el cos, arribar-te a la boca, robar-te l'aire i tremolar tots dos com una lluna a l'aigua, no vull veure't, vull mirar-te. Ara sí, ens vam posar tots a to i a investigar. Per grups vam fer un treball sobre quin és l'entorn ideal per viure les abelles, com era la seva casa natural, si tenien amics o enemics. No vull imaginar-te, vull compartir tot això que sents, no vull tenir-te tu, una tutella. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi. El rusc ha d'estar orientat a l'eix perquè així és quan al matí surti el sol i els toqui. Una altra condició per l'entorn ideal de les abelles és un paisatge que té que alterni boscos i camps de conreu. Tots fan la mateixa funció? Les aureres, els mascles i la reina tenen una funció diferent dins del rusc. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi. Perquè balles, perquè vibres, m'agraven els teus ulls cansats d'haver-se passat la nit entre llibres. Jo vull llegir-te amb els dits, vull sentir-te la pell encesa. Vine i arrenca'm aquest plor del pit, vine a treure'm la roba de la tristesa. No vull veure't, vull mirar-te, no vull imaginar-te, vull sentir-te, vull compartir tot això que sents. No vull tenir-te tu, una tutella. Vine'm a buscar, a Naturals vam estudiar la classificació científica de l'abella. També vam fer la seva taxonomia en un mural. L'activitat 4 l'hem treballat des de biologia i geologia i consisteix en saber diferenciar una abella de les altres espècies semblants. Per fer-ho hem estudiat l'abella de la mel, després hem fet la taxonomia de l'abella, sapiguent què és el seu regne, és animal, el seu filum artròpode, la seva classe insecte i etc. Mireu, ara aquest treball també el vam fer a VIP. Per reconèixer molt bé com era una abella, individualment vam dibuixar la part externa i interna de l'abella, les parts que té. Vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua, que sona xarango presente. Des de Catalunya, el món sencer, balla, balla. Gràcies a aquests dibuixos hem pogut aprendre les parts de les abelles, a biologia i geologia. Les abelles no tenen nas, respiren pels estigmes que tenen a l'abdomen. Per grups, vam fer un treball sobre quins productes elaboren les abelles i què significa les xifres 13x4. Crema Barcelona i la lluna ens mira, quan de nit delira la ciutat. Puja la música, la sala crida, som una bala, la deriva tenim focades. Puja la música, crema la vida, vine'm a buscar. Puja la música, la sala crida, tenim foc a les acuja, la música crema la vida, vine'm a buscar.
Ara que ja sabíem moltes coses sobre l'hàbitat de les abelles, la tecnologia, vam començar a fabricar ruscos on les abelles hi farien la mel, el pròpolis, la reina pondria els ous... Barcelona al Caire canten sirenes, cançons rebels. Duc els tambors d'un mar en ruïnes. Soc pastor arran de tot un circ, sempre a punt per robar la lluna. A tecnologia van fer tots els croquis de totes les parts del rusc. Quan ja vam tenir els ruscos acabats, vam escriure els passos que vam seguir per fabricar-los. Fill del mar que desespera, educar la sang al seu verí. Sobre la pell el sol ens crema, si estem junts crema la nit. Malgrat camino sense cap casa, sóc l'aixopluc dels teus petons. Vinc a encendre foc a la plaça. Amb l'ajuda de la Sara i en Tavi, vam fer uns còmics molt originals i divertits sobre la vida de les abelles per ensenyar-los com treballàvem els altres alumnes de l'institut. Ara sí, ja sabem quasi tot de les abelles, però ens falten alguns detalls. A Naturals, l'Eva ens va ensenyar com era una cèl·lula per dins i quines funcions fa. I com que aquestes mestres els agrada molt fer-nos treballar, a EBI van fer unes maquetes de cèl·lules de llum més realistes. El teu cos sota la lluna m'atrapa quan cau la nit. Mireu, ara també se'ns ha afegit català. Abans d'arribar a Sant Jordi, els alumnes de primer vam escriure un conte sobre les abelles per la nostra revista de l'institut. Ens vam posar per grups i, amb l'ajuda de la Rosa Soy, la professora de català, van sortir uns contes de primera. Nosaltres vam treballar des de biologia i geologia i des de català. A català la Rosa Soy ens va posar per grups i vam haver de fer un conte i en canvi a biologia i geologia la Maria ens va explicar les funcions que té cada abella al llarg del cicle. I said I already told you, I think that you should get some rest. Del primer al tercer dia, les abelles donen escalfor a les cel·les on hi ha cries i també netegen les cel·les on hi han nascut abelles. Del quart al dotzè dia, es dediquen a alimentar les larves i la reina amb gelea reial i fan vols d'orientació. Del tretzè al vintè dia, es dediquen a fer la neteja i la reparació del rus, segregar cera i fabricar cel·les. I també fan vigilància del rusc a la porta i també empaquetar i emmagatzemar mel, polen i pròpolis. Del 21è al 30è dia fan la recol·lecció del nèctar, el polen, pròpolis i aigua.
Si el matí sempre m'aparta, no hi seré per despertar-te. Em va agradar estimar-te i... de les valls fins... A castellà tots vam fer mel en equip i vam mirar un vídeo de l'Abeja Maya. Després vam fer un treball de les coses que eren veritat i les coses que eren mentida. Les dunes, el teu cos sota la lluna, m'atrapa quan cau la nit. I al matí sempre m'aparta, no hi seré per... A Naturals, amb l'Eva Costa, vam llegir un article i vam mirar un vídeo sobre quins perills tenien les abelles. Despertar-te, em va agradar estimar-te i... Vam anar a la muntanya i vam fotografiar les flors. Després vam fer un petit treball sobre les seves característiques. Perquè explotin el teu cos. The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. My friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And we come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop. I aquests serien els resultats, els ruscos acabats. On l'hem trobat? Aquest eixam el vam trobar un dia al matí en un jardí d'una casa d'Usall que es troba al Pla de l'Estany. A la mateixa nit el vam anar a recollir. L'apicultor va picar la branca per fer caure les abelles a la caixa marró que era buida. Després les van tapar i les abelles ja van anar soles cap a la caixa verda que ja estava a punt amb els 10 quadros, amb cel·les de pol·len, a punt per començar a treballar. Les abelles volaven nervioses al voltant del rusc, això era senyal que no els agradava el rusc que estava. Caldria obrir el rusc per comprovar-ho. Tal com l'apicultor preveia, les abelles s'havien penjat el tap en forma d'eixam. Si no els hi adequava amb la casa, tornarien a marxar. Van preparar 10 quadres amb cera perquè hi poguessin haver cries de seguida i així ajudarien a les abelles a entrar al rusc. Al cap d'uns dies, les abelles ja no tenen prou espai al rusc i cal col·locar-los un segon pis. Després de col·locar-hi el segon pis, les abelles s'han sentit més còmodes i han continuat treballant. Una de les eines que fa servir l'apicultor és el fumador. El fumador és una de les eines de l'apicultor i a dins hi creiem herba i el fum que surt atemoreix les abelles i d'aquesta manera no el passiva. Una altra eina que fa servir l'apicultor és la bateria de cotxe, que la fa servir per fondre la cera sobre els quadres. La nostra conclusió és que
Aquest projecte ens ha semblat molt divertit, ens ho hem passat molt bé i a més hem après moltes coses. A mi i l'Aniol ens ha semblat que aquest projecte hem après moltes coses i ha estat molt divertit. Aquest projecte m'ha semblat molt interessant perquè hi havia coses sobre les abelles que no sabia abans, però hi ha algunes activitats que no m'han semblat gaire interessants. Aquest projecte m'ha agradat perquè he conegut coses noves que no sabia sobre les abelles i també hem treballat molt en equip. A mi personalment m'ha agradat molt aquest treball perquè hem après moltes coses que no sabíem i el que m'ha agradat més ha estat el treball en grup perquè hem pogut fer nous amics i hem pogut aprendre moltes coses junts. Fins aquí el nostre projecte. Aquest projecte l'hem treballat durant el primer i l'any que ve seguirem treballant amb el tema de les abelles i esperem que us hagi agradat molt. Start to dance and now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not